Des de la Junta del Col·legi vam decidir crear aquesta nova comissió d'Enginyeria de la Salut perquè vam identificar que a Catalunya hi havia moltíssims enginyers industrials que estaven treballant en l'àmbit de la salut, des de l'àmbit industrial, amb empreses de fabricació, farmacèutica, productes sanitaris, tecnologia mèdica, com en l'àmbit dels hospitals, dels centres sociosanitaris, amb tasques d'enginyeria, de manteniment, d'instal·lacions, com també en l'àmbit del que seria empreses de consultoria relacionades amb l'àmbit de la salut. Llavors el que vam decidir és crear aquesta comissió nova, agrupant a tots aquests enginyers que es dediquen directe o indirectament a l'àmbit de la salut per poder impulsar aquest col·lectiu des del col·legi i poder ser el referent de tots els enginyers que treballem a l'àmbit de la salut. Per aquest any 2020, que serà el nostre primer any d'existència, perquè estem encara en una fase molt inicial, tenim previst fer un acte de constitució que serà cap a finals de febrer d'aquest any, un acte de constitució en el qual ens presentarem a tot el col·lectiu dels enginyers per poder explicar per què ens hem constituït, per què hem volgut crear aquesta comissió. I llavors, a partir d'aquí, el que volem fer és un estudi de tot l'ecosistema d'enginyeria de la salut que hi ha a Catalunya, intentant fer una radiografia del sector i entenent molt bé, en profunditat, què fan els enginyers que treballen a l'àmbit de la salut a Catalunya per poder després presentar-ho més endavant amb una presentació pública més avançat l'any. També el que volem fer és treballar amb alguns eixos molt concrets que hem ja identificat. Per exemple, volem identificar tot el món de la industrialització de les empreses farmacèutiques i sanitàries a Catalunya, també tot l'àmbit de millora de processos i millora d'eficiència en processos sanitaris dintre dels hospitals, dintre de l'atenció domiciliària, i també altres línies molt importants com seria tota la sostenibilitat del sistema de salut, com els enginyers industrials podem contribuir a que el sistema de salut sigui més eficient i més sostenible. Animem a tots els enginyers industrials que estiguin a l'associació que puguin participar en aquesta comissió. L'àmbit de la salut és un àmbit molt transversal que afecta a tothom, des de persones individuals fins a persones que estan treballant directament en l'àmbit de la salut. El que busquem és que tots aquests enginyers que a dia d'avui estan treballant a la indústria sanitària, a la indústria farmacèutica de Catalunya, que és molt important, que té molts laboratoris i moltes empreses de referència, tant nacionals com multinacionals, puguin venir aquí al col·legi i trobar aquest punt de trobada on entre tots podem treballar per millorar l'estratègia i la planificació de la salut a Catalunya, en un sentit molt transversal, en un sentit molt ampli. I aquest punt de trobada crec que serà molt important si us animeu tots a venir i podem veure'ns aquí per treballar plegats per tenir un millor futur per la sanitat catalana.